La televisió d'Apunt estrena una nova programació en què potenciarà els programes informatius i també d'actualitat. Debats, opinió i més temps per a la informació de proximitat i esportiva. Una bona aposta per acostar-los el que passa al seu voltant. La televisió d'Apunt enceta la temporada de tardor-hivern amb força. Els informatius diaris, el contingut esportiu i el de l'oratge dupliquen la durada per a incloure més notícies i l'anàlisi de l'actualitat valenciana. Tots els dies a les 2:30 podran seguir, tant en la TDT com en el web, Apunt Notícies migdia, amb 1h15 de duració. A les 9 de la nit, una hora que arreplegarà el que ha donat la jornada informativa i esportiva vist des d'una perspectiva valenciana. Des de demà dilluns, a més, l'informatiu matinal iniciarà les emissions a les 8, amb una primera secció dedicada a l'actualitat informativa i una altra amb tertúlia i entrevistes. Els reportatges de Punt 2 continuaran aprofundint en temes interessants, com sempre amb la possibilitat de veure-la a qualsevol hora des de la plataforma web. Les opinions i l'anàlisi arribaran amb La Qüestió, un programa en públic que inclourà una entrevista a un personatge rellevant i l'opinió d'experts i periodistes, en què es donarà també veu als principals col·lectius socials i ciutadans per a parlar al voltant d'un tema. En total, el contingut informatiu i d'actualitat esportiva de la televisió d'Apunt omplirà el 25% de la graella. Una gran aposta per acostar-los la informació del que passa a prop seu.